Seguim amb en Nando i volem que vegis una foto que t'hem preparat. A veure si te sona. Com no me pot sonar? Conta-mos, conta-mos. Això... Què és aquesta foto? Eres un ninet. Sí, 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 quina criatura. Això és el primer crucero que vam fer amb tota la família. Amb tots els Vall de Mossa. Amb tots els Vall de Mossa, que va ser... Uf, en 1983-82. I vam fer tot el Cono Sur fins a Jamaica. Estàveu embarcat. I tu eres el jovenet de la dreta, que és ben clar. Sí, crec que sí. Tu és guitarra, aquí, a la dreta. Del 83. Aquells temps. I va ser un viatge collonut. Ja, això que sona. Que característic, oh? Que fort, però no vaig estar jo a Tomeu, no? Característic d'Espoviol, d'en Tomeu. Que sona Espoviol, no? Sí, en Tomeu. A veure? No sé, tu has dit, no haureu dut en Tomeu. No m'ho puc creure, en Tomeu. El sentim. Que fort. En Tomeu, quina gínia. Benvinguts. Hem xerrat avui, no m'han dit res. No m'han dit res. Benvinguts. Molt benvinguts. Que bueno. Això sí que és una sorpresa. Hola. Hola. Pensava bé, home. Mira que sois, eh? Mira que sois. Ah, sí, heu xerrat durant el dia d'avui, però no t'imaginaves aquesta sorpresa. No, sí que me l'heu feta. No, clar que no, perquè era sorpresa. Que de verdad, que discreció, vas ejemplar. He tingut una conversació de 20 minuts en el telèfon i no m'ha dit res. Com sorgeix aquesta unió? Hem vist una foto de l'any 83, com vos coneixeu? Bueno, la veritat és que la primera entrada amb en Fernando va ser quan van tenir l'oportunitat de fer un creuer i tocàvem aquell temps de son a mà. I l'any, això devia ser l'any 86, 84, 85, no sé quin més o menys. 84, no? 4, per això. I anar amb un creuer fantàstic, amb ell. Sí, sí. Sortíem de... Anàrem fins a... De Buenos Aires, de Montevideo. De Montevideo, tota la volta a Sud-amèrica, travessàrem el canal de Panamà i fins a Jamaica. Quin temps vam estar? Un mes. Un mes. Un mes, sí. I va ser el vostre primer creuer? Sí. El primer. El primer de tots. I el seu? Sí, el meu, però... Sí, precisament tenim un vídeo a Bonxerra d'aquest... dels creuers que fèieu. Un documental de història de Vall de Mossa. Exacte, aquest documental que contes la vostra història i que el vàrem amb els perímetres. El veiem, el recordam. En aquesta època, el grup més viatger de les illes du a terme amb intensitat una altra experiència que encara avui en dia continua. Tocar a creuers per tot el món. Per un músic, a més de fer la feina que t'agrada, que ja és prou recompensa en aquesta vida, per a viatjar, viure-te d'això i deixar-te imbuir un poquet de les músiques i la gent de tots els països que visites, jo crec que realment és gaudir. Una filera m'espera i quan vuelvo del cine entre cerros y quebradas. Hem actuat a tot el món i que jo recordi, sempre s'han començat els espectacles en cançons de les illes. O sigui, no recordo una actuació ni a Los Angeles, ni a Alemanya, ni a Cine, a on fos, que no se començàs amb música d'aquí. Què podríem fer? Ho veiem amb aquestes imatges de la vostra història, el documental que vàrem preparar, no? És perfecte. Érem un poc més joves. Un poquet, almenys. Un poquet més joves, sobretot jo. El temps passa per tothom i males, si no. Sí que és vera.